Clàssic va veure la Fira del Llibre de València, esta 52 edició, perquè no falta, en els últims anys no ha faltat mai, des que va encetar la seva carrera literària no ha faltat mai a esta cita, a este punt de trobada en els jardins de Viver. Parlant de Joanjo García, que es presenta Arribarà al dematí, publicat per Bromera. Joanjo, un clàssic. Bueno, un clàssic. Modern. Un clàssic modern. En això estem, Arribarà al dematí, l'última novel·la, una novel·la que ja porta uns mesos de recorregut, però què conta Arribarà al dematí? Bé, Arribarà al dematí fonamentalment conta la recerca de la identitat d'una jove valenciana, bueno, mig valenciana, mig catalana, en el context del 9-N. No? Aleshores ella arriba en el moment previ a la consulta, el moment de les mobilitzacions de l'11 de setembre, d'aquella famosa cadena humana. Ella pertany a un extracte polític molt dels marges, no? Ella ve de l'independentisme més combatiu o més de l'esquerra independentista, i aleshores se troba amb el debat aquest de si participar en aquesta deriva sobre el referèndum, sobre tal, o mantindre's amb el que tota la vida l'esquerra independentista havia defensat, no? Que eren els països catalans i uns altres tipus de mobilitzacions que li pillen a ella i a les seves organitzacions i a la meva generació en general, es pillen al contrapàs el discurs polític que havia mantingut amb la nova realitat. No? I tot això també parla de la recerca d'identitat personal, perquè la seva mare va morir es va suïcidar en la primera pàgina de la novel·la, o sigui que no desvelleix res, i llavors està buscant també això, no? Els motius, perquè li toca viure al costat d'on va morir la mare, aleshores busca els motius d'aquesta, per què va suïcidar la seva mare, i això li serveix una miqueta per a trobar la seva identitat, no? Perquè sempre crec que en totes les novel·les hi ha una recerca del passat, no? Tots escrivim sobre la mateixa novel·la sempre. Sempre hi ha una recerca del passat. Llavors, sempre que recerques el passat, al final l'única cosa que trobes és a tu mateix, no? És a qui cerca, no? És el que te busques en la literatura. Sí. Jo crec que me busco en la literatura. El personatge el vas buscar o te va buscar a tu? La història me va buscar a mi. Jo vaig arribar a les festes de Sants, que havien convidat uns amics, vaig arribar allà i llavors estava era finals d'agost de 2014 i vaig viure aquests debats, no? Parlava amb gent que me deia el referèndum és la millor oportunitat que tenim per a ser visibles, per a incidir en els nostres discursos, i altra gent que també són militants i que estimem igualment, me deien és el pitjor que ens ha passat, s'han desfet, i aquest debat, no? Que remet a discursos polítics actuals, no? És el tema de l'ESCUP, si després han vingut moltes més coses, no? Si Mas, no Mas, totes aquestes coses. La novel·la l'havies escrit igual ara 3 anys després? La novel·la... 3 anys després del 2014, del referèndum i dels moments que conta la novel·la. La novel·la suposa que totes les novel·les les haguera refet. Vull dir que ara pense en les coses que... Però en esta que l'actualitat marca molt en aquesta novel·la. Jo crec que requeriria una segona part, però no m'ha vist, no? Crec que respecte a això ja està tot dit. I respecte al final la història dels personatges, perquè al final una de les coses que m'interessa la literatura sí que és el discurs polític que hi ha al darrere de la història, no? Però aquest discurs polític ha d'anar contingut per uns personatges i per la seva biografia. La biografia de Laura està en un punt que l'he fet arribar i de moment no sé, vull dir, està en un punt còmode. Hauria de trobar-me una història potent, una història personal potent, una història que li afectara i que poguera relacionar amb l'entorn polític. Però l'entorn polític, no m'interessa, perquè fonamentalment estava parlant de la tensió entre València i Barcelona, no? I de les velles consignes, o no tan velles, jo no les considero tan velles, que teníem, que té la nostra generació i la generació immediatament posterior. Ara, per exemple, aquest debat encara no l'hem resolt,
però com que s'ha desfasat. Ara estem en un altre punt. I aquest punt que crec que ja no parla de València-Barcelona, parla de Barcelona i Rodalies, no? Perquè parlem de Catalunya com... Des de Catalunya se parla molt del centralisme de Madrid, però Catalunya és un dels països també més centralitzats del món. Bueno, doncs no m'interessa. De moment arribarà el dematí. Sí, sempre arriba el dematí. Sempre arribarà el dematí. Joan Jo Garcia, un plaer, com sempre, parlar amb tu així a la Fira del Llibre i parlar sobretot d'esta novel·la, una novel·la valenta i una novel·la molt adient en un moment molt determinat. Sí, és curiós el que dius, perquè ara que dius valent, esta novel·la, quan l'escrivia pensava que seria una novel·la valenta i he d'agrair a l'editorial Bromera que ha apostat per aquesta novel·la i t'adones que els escriptors no són valents, són els editors qui aposten pels seus productes qui fan la feina de la valentia. Pues passem el testimoni a Editorial Bromera. Un plaer. Gràcies.